Hola, què tal? Bona tarda. Terrassa ocupa la posició número 723 en el rànquing dels municipis espanyols més endeutats, segons les dades del deute viu dels ajuntaments que ha publicat el Ministeri d'Hisenda. El deute de l'Ajuntament de Terrassa amb les entitats bancàries, no pas amb els proveïdors, s'havia incrementat del 50% a finals de l'any passat en relació a l'anterior. L'Ajuntament ho atribueix als criteris de càlcul del Ministeri, però això res no canvia la situació financera del consistori. Ho ampliem d'aquí a uns moments, serà després de conèixer la resta de notícies d'aquest dilluns amb el següent sumari. Terrassa se solidaritza amb els malalts de San Filippo i d'histiocitosi. S'ha organitzat una pedalada a favor de la malaltia de San Filippo i una festa per recaptar fons per finançar el 80% de la investigació sobre l'histiocitosi. El Terrassa ha perdut 0-1 amb el Linares al partit d'anada de la promoció d'ascens a la segona B a l'Olímpic. L'equip andalús s'ha emportat massa premi pel joc que ha ofert al llarg de tota l'eliminatòria. Els equipaments culturals de la ciutat han obert les portes per la nit dels museus. El MNACTEC, el Museu Tèxtil o la Seu d'Ègara han mostrat tot un seguit d'activitats que normalment no estan obertes al públic. Una xifra, 982 euros de deute per habitant. Aquest és el ràtio del deute que Terrassa i el seu ajuntament té amb els bancs. La dada surt del Ministeri d'Hisenda, que situa Terrassa entre els 800 municipis més endeutats d'Espanya. Tanmateix, des de l'Ajuntament s'afanyen a matisar el perquè de la dada. Terrassa ocupa la posició número 723 en el rànquing dels municipis espanyols més endeutats segons les dades del deute viu dels ajuntaments que ha publicat el Ministeri d'Hisenda. A 31 de desembre, el deute de l'Ajuntament de Terrassa amb les entitats financeres, no pas amb els proveïdors, era de 211,2 milions d'euros, que fan una ràtio de 982,4 euros per habitant, la més alta de la comarca. Aquesta xifra suposa un increment del 50% respecte al deute per càpita de l'any passat d'uns 650 euros. L'Ajuntament ho atribueix als criteris de càlcul del Ministeri, que fan que aquest any el deute de la Societat Municipal d'Habitatge, de 80 milions d'euros, ara passin a l'Ajuntament. Pel tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, això no canvia per res la situació financera del consistori. Tant això és fruit de que canvien aquestes normes i com la Societat Municipal d'Habitatge no té ingressos superiors al 50% del seu pressupost que siguin de mercat per vendre pisos o per lloguer de pisos, doncs, i l'Ajuntament l'ha d'auxiliar en aquest moment, és per això que es passa a computar com deute municipal. Que el que abans, aquests 80 milions que s'havien demanat per la construcció d'aquests 1.000 habitatges que té la societat i aquests 130.000 metres quadrats que té de sòl, la majoria urbanitzat, doncs ara li computen a l'Ajuntament. La situació de l'Ajuntament és la mateixa. L'única cosa, doncs, bueno, que diguéssim, sent un ajuntament que tenien uns números i que tenim, ara això d'alguna manera sembla que emborroni una mica la solvència d'aquest ajuntament, que no és així. Alfredo Vega explica que tot i l'increment del deute per habitant, l'Ajuntament ha reduït el deute municipal en uns 60 milions d'euros en el que portem de mandat. El Teatre Principal ha acollit aquest divendres la celebració de la festa col·legial de Sant Raimon de Penyafort. Una missa a la catedral del Sant Esperit en memòria dels col·legiats difunts obria el ventall d'activitats dels advocats de Terrassa. L'acte central de la celebració va consistir en la imposició de togues als 20 nous lletrats que s'han incorporat al Col·legi d'Advocats de Terrassa. També es van imposar les medalles de plata als col·legiats que es van incorporar fa 25 anys i que sumen un total de 14. D'altra banda, el degà Miquel Samper va rebre la Gran Cruz del Consejo General de l'Advocacia Espanyola. A més, el Col·legi d'Advocats va donar 4.000 euros a la Fundació Busquets i a Càritas de Rubí i Sant Cugat. A pesar de su especial interés en estar aquí, primero... La campanya electoral per a les eleccions al Parlament Europeu del 25 de maig enfila aquest dilluns els darrers 5 dies de campanya. Això és el que ha donat de si en les últimes hores aquesta campanya a Terrassa.
En el segon cap de setmana de campanya electoral de les eleccions europees, el PSC ha tornat a sortir al carrer per explicar les seves propostes en matèria de polítiques socials. La secretària de Drets i Llibertats Civils del PSC, Lluïsa Melgares, ha volgut subratllar la importància d'aquests comicis europeus i ha remarcat els punts claus del programa socialista: sanitat universal, renda mínima garantida, ensenyament públic més eficient i fomentar les polítiques d'igualtat. Melgares ha reclamat un canvi de política per crear més llocs de treball i ha proposat plantar cara a aquells que eliminen drets i donen caritat. Entenem que a Europa s'estan decidint les retallades, s'estan decidint aquesta política d'austeritat que s'està fent i que està fent mal, sobretot als països del sud d'Europa, i això només es podrà canviar el gir si guanya l'esquerra. Hem de saber que si continuem amb aquestes polítiques econòmiques, continuarà manant el capital, i la prova la tenim aquí, que es rescaten bancs, entitats financeres, i no rescaten les persones. El PSC creu que s'està fent una lectura de les eleccions europees en clau massa sobiranista per part d'alguns partits polítics i destaca que hi ha temes damunt la taula que són més importants. Evidentment, nosaltres no estem d'acord amb l'actual. Nosaltres volem canvis, canvis de finançament i canvis de tenir les nostres pròpies normes, que no vingui ningú de Madrid i no les canvien, però jo crec que ara el que hauríem de tenir més clar és que el que volem és una Europa del benestar. Els socialistes han estat presents aquest dissabte al Mercat del Triomf, a l'Avinguda Jacquard, a barris del Districte 2, a Can Jofresa i a la Rambla Francesc Macià. Esquerra Republicana reivindica la importància de les eleccions europees del 25 de maig. La número 4 de la llista dels republicans i secretària nacional de Política Internacional, Elisabet Nebreda, ha visitat aquest dissabte Terrassa, on ha assegurat que els catalans i les catalanes s'hi juguen molt en aquests comicis europeus. Des de la plaça de la Torre del Palau, Nebreda ha fet una crida a canviar l'Europa del capital i ha demanat als ciutadans una alta participació el dia 25 per demostrar que Catalunya està interessada en Europa i d'aquesta manera llançar un missatge clar a Brussel·les. Nebreda desitja que els partits favorables al dret a decidir obtinguin uns bons resultats en aquestes eleccions. El proper 25 de maig volem llançar un missatge molt clar a Europa de que aquí per sobre de tot els catalans i les catalanes som demòcrates i que volem votar el 9 de novembre i demanarem l'ajut i el suport de les institucions europees a tot aquest procés, que fins ara no l'hem rebut, però a més també és molt important tenir en compte que el nou país que volem construir aquí, la majoria de polítiques que s'aproven des de Brussel·les tenen una incidència molt directa aquí i per tant hem d'anar a Brussel·les també a construir una Europa diferent, molt diferent a l'Europa del capital i dels interessos econòmics, dels mercats financers que hi ha actualment. L'acte dels republicans ha acabat amb un vermut i un concert del cantautor terrassenc, un tal Pere. La coalició Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha presentat aquest dilluns les principals propostes dels drets de les dones a Europa. Elena Dinares, responsable de Dones amb Iniciativa de Terrassa, ha explicat la situació de desigualtat entre homes i dones en la que afirma que es troba sumida Europa. La coalició també denuncia que moltes de les retallades que s'han fet a Europa han estat realitzades a esquenes dels drets de les dones. Iniciativa considera que Europa és l'oportunitat per poder aturar l'ofensiva retrògrada i patriarcal que, segons ells, ataca els drets de les dones. Volen fer sentir la veu de les dones i crear una Europa que tingui veu en femení. Avui ens declarem insubordinats contra Europa i contra aquesta política. Euroinsubordinats per continuar sent europeistes, perquè aquesta no és l'Europa ni la que hem somiat ni per la que hem batallat i hem treballat. Avui Europa és sinònim d'austeritat, d'imposició als estats sense cap mena de debat ni de democràcia. I avui Europa és també la rebel·lia contra aquesta austeritat. Una austeritat que en termes de democràcia significa anar endarrere, significa opacitat i corrupció. En aquests termes, la coalició planteja el debat feminisme o troika. Per aquestes raons, el grup parlamentari fa una crida per omplir les urnes de vots feministes el proper 25 de maig. Canviem de tema, el col·lectiu Sumatessa ha presentat a Terrassa amb l'aposta pel dret a decidir i l'estat propi. L'associació té 8 mesos de vida, està formada majoritàriament per ciutadans castellanoparlants nascuts fora de Catalunya que estan a favor del dret a decidir i també de la independència. Comunitat que tenim
El col·lectiu Suma-te s'ha presentat aquest divendres a la nit a Terrassa. Ho ha fet a Can Anglada, a l'auditori del Centre Cívic Montserrat Roig. L'associació, amb 8 mesos de vida, està formada majoritàriament per ciutadans nascuts fora de Catalunya que estan a favor del dret a decidir i de l'estat propi. En l'acte s'ha comptat amb la presència de personalitats destacades com l'exconseller Antoni Castells, el secretari comarcal d'UGT Josep Sant Cristòfol, l'històric del PSUC Agustí Daura, l'expresident de l'Associació de Veïns de Can Anglada Pepe Ruiz o l'exprimer secretari del PSC de Terrassa Josep Serra. En un local ple de gom a gom, el president de Suma-te, Eduardo Reyes, ha explicat que pretenen fer arribar el debat sobiranista i els arguments independentistes als catalans castellanoparlants. Somos gente que está indignada, gente que ha decidido unirse al pueblo catalán para reivindicar unos derechos que nunca teníamos que perder, que hemos ido perdiendo y que cada vez vamos perdiendo a más. Reyes ha reconegut que alguns dels membres del col·lectiu provenen de partits polítics com el PSC, Convergència i Unió o Esquerra, però també fins i tot del Partit Popular o d'UPyD. Yo entiendo que haya gente que no lo entienda. Lo que no entiendo es cómo hay gente que no participa en defender el lugar donde está. No importa haber nacido aquí o haber nacido allí. Yo nací en Córdoba, yo me siento español y me siento muy catalán porque he arraigado aquí, he echado aquí unas raíces muy fuertes, porque Cataluña siempre ha sido mi hogar. Prácticamente, llevo 53 años en Cataluña. Por lo tanto, no importa tanto de dónde vienes o cómo hablas o de dónde has nacido. Lo que importa es reivindicar los derechos donde tú estás. Suma-te ha assegurat que aposta per una Catalunya independent perquè afavoriria les classes amb menys recursos. La biblioteca del districte 6è ha acollit aquest divendres el lliurament dels diplomes als joves participants en el projecte Parella TIC 2014. Aquesta proposta s'emmarca dins de la metodologia pedagògica, aprenentatge i servei que combina processos d'aprenentatge i de servei a la comunitat en un sol projecte. Parella TIC està impulsat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament. Neix de la necessitat d'aprenentatge de les tecnologies de la informació d'una gran part de la població adulta de Terrassa. Els joves participants imparteixen voluntàriament 4 sessions de formació en l'ús d'internet i de les noves tecnologies a una persona adulta. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha estat l'encarregat de fer lliurament dels diplomes. I Terrassa se solidaritza amb els afectats per la síndrome de Sant Filippo. Més de 200 corredors han participat aquest diumenge en una pedalada solidària com a mostra, això, de solidaritat. D'altra banda, l'escola Serra de l'Ubac ha acollit una festa benèfica per 2 nens que pateixen histiocitosi per finançar el 80% de la investigació. Més de 200 corredors han participat aquest diumenge a la primera pedalada solidària a favor de la malaltia infantil Sant Filippo. Aquesta síndrome està causada per la deficiència d'uns enzims que descomponen les cadenes llargues de sucre. L'excés de sucre provoca la degeneració de les cèl·lules, com una mena d'Alzheimer infantil, fins a arribar a la mort. És molt dur perquè són hiperactius, arriben a ser agressius i a part es van deteriorant dia a dia. L'associació Sant Filippo Barcelona ha organitzat una cursa amb diferents recorreguts des de 5 a 40 quilòmetres per a tots els nivells i també per participar amb tota la família. El que nosaltres lluitem és perquè ninguna mare més tingui que patir el que està patint la Belén, la Sònia, moltes més mares. No és just que ninguna mare, el seu fill, mori d'aquesta malaltia, perquè és una malaltia que degenera el nen i ningú nen es mereix morir així, sense saber qui és. I el mateix diumenge, Terrassa s'ha solidaritzat amb l'Aleix i el Max, que pateixen histiocitosi. L'escola Serra de l'Ubac ha acollit una festa benèfica amb l'objectiu de donar a conèixer aquesta malaltia. L'associació Tots contra l'histiocitosi pretén recaptar fons per finançar el 80% de la investigació. Cuando están en tratamiento es igual que un niño que tenga leucemia o tenga cáncer. Ellos no, en San Juan de Dios son partidarios de que es un cáncer en el sistema del linfático y afecta tanto pulmones, piel, cráneo, todo el cuerpo. Y es mortal si no se coge a tiempo. La festa ha inclòs activitats infantils, actuacions musicals, balls, exhibicions esportives i ponències sobre aquesta malaltia. Terrassa s'ha sumat aquest dissabte al Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. Com a mostra d'adhesió a aquesta celebració, impulsada
Per la comunitat gay, lesbiana, transexual i bisexual, l'Ajuntament ha hissat la bandera de l'arc-iris, que simbolitza la llibertat d'opció sexual i que també s'hissa el dia 28 de juny, Dia de l'Orgull. Moment ja per la informació esportiva, com sempre els dilluns força carregada. El Terrassa Futbol Club ha començat amb mal peu el play-off d'ascens a segona divisió B amb una derrota a casa per la mínima davant del Linares. Malgrat donar una bona imatge, el Terrassa va caure derrotat per culpa d'un penal a la segona part. Ara el conjunt agarenc està obligat a remuntar 1-0-1 en contra en el partit de tornada que jugarà al camp de l'equip de Jaén. El Terrassa Futbol Club haurà de remuntar a Linares. Al conjunt agarenc se li ha posat coll amunt la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B després de perdre 0-1 a l'Olímpic. L'equip andalús s'ha emportat massa premi pel joc ofert al llarg de tot el partit. Tot i que Rafa Payán ha posat a prova Ortega als 9 minuts, ha estat el Terrassa qui ha dut la iniciativa davant d'un rival que s'ha limitat a tancar-se i esperar la seva oportunitat. La millor ocasió per als amics i Carrillo ha arribat al quart d'hora. Montoro ha assistit a Gallar, que ha enviat el seu xut al pal. El refús posterior ha anat a parar les botes d'Isaac Maldonado, que no ha pogut superar l'Opito. El Terrassa ha continuat buscant el gol en el primer temps amb un xut de Montoro, que ha aturat el porter del Linares, una rematada d'Héctor, que ha marxat per sobre del travesser, i un minut abans del descans, un defensa visitant intercepta un xut de Gallar quan ja es cantava el gol. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha continuat dominant, tot i que la primera acció de perill no ha arribat fins al minut 60 amb un xut de Javi González que ha sortit desviat. Però tres minuts més tard, el Linares ha tret petroli de l'única acció de perill clara de la segona meitat. Oriol Dot fa caure Rafa Payán dins l'àrea i l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. Tot i que Ortega ha endevinat la trajectòria de la pilota, no ha pogut aturar el xut del davanter andalús. Carrillo ha tret tot el potencial ofensiu que tenia amb Pedro García i Juancho, però ha estat Montoro qui ho ha provat amb xuts que han sortit molt a prop del pal. Tot i la derrota, hi ha optimisme per aixecar l'eliminatòria. Esto es una eliminatòria de dos partidos. Esto es muy largo. Hemos demostrado toda la temporada, ¿no? que nos han dado por muertos muchas veces y el fútbol hemos llegado al playoff en el minuto 91 de la última jornada. Bueno, está complicado y el domingo será un partido duro porque ahí el Linares habrá mucho ambiente, la gente para apoyar a su equipo, pero esto si el Linares tiene que pasar de categoría, tiene que correr mucho, tiene que trabajar mucho, tiene que defender mucho y lógicamente yo creo que marcar, porque si no marca yo creo que nosotros en una jugada o un gol podemos hacer. El partit de tornada jugarà diumenge a les 6 de la tarda. Aquest Terrassa Linares va ser motiu més que suficient perquè l'estadi olímpic recuperés, encara que fos per unes hores, una entrada més o menys digna de públic i que podia recordar altres temps millors. Malgrat que les graderies de General i Gols Nord i Sud, com han pogut veure en aquestes imatges, mostraven molts seients buits, el cert és que la tribuna de l'Olímpic estava pràcticament plena d'aficionats. Feia molts anys que l'Olímpic no presentava l'entrada d'aquest diumenge. Prop de 2.300 persones han presenciat al Terrassa Futbol Club Linares. Molt color vermell al Gol Nord i a la zona de General, tot i que l'aforament s'ha concentrat pràcticament a tribuna, on el club també havia situat l'afició rival. El club andalús ha desplaçat més de 400 persones des de la província de Jaén. També hi havia ple a la llotja amb moltes autoritats. L'alcalde, Jordi Ballart, no s'ha volgut perdre el partit. Aquest no ha estat exempt dels nervis i de la tensió propis d'una promoció d'ascens. S'ha produït al terreny de joc i també entre l'afició dels dos equips a tribuna. L'únic incident a destacar s'ha produït quan alguns seguidors del Linares han provocat els jugadors del Terrassa al final del primer temps a l'enfilar el túnel de vestuaris. Els Mossos d'Esquadra han dut a terme alguna identificació. En el segon temps i després del gol visitant, la tensió s'ha traslladat a les banquetes. La del Terrassa ha recriminat a l'àrbitre el comportament d'alguns jugadors i del cos tècnic andalús, que no feien més que aixecar-se de la banqueta quan el reglament ho prohibeix i perdre temps. Els dos entrenadors, Miqui Carrillo i Antonio García Torres, també s'han discutit en més d'una acció. Al final del partit, eufòria en l'afició del Linares, que amb els seus càntics han fet sortir de nou el seu equip al terreny de joc. Toca ara als seguidors i socis del Terrassa fer pinya al costat de l'equip i acompanyar-los fins a terres andaluses per capgirar l'eliminatòria.
Deixem el futbol, passem ara a parlar-vos de waterpolo. El waterpolo dimecres, el Club Natació Terrassa està obligat a guanyar l'Atlètic Barceloneta en el tercer partit de la final del play-off que es disputarà a l'àrea olímpica a 8:45 del vespre. Si no, els mariners aixecaran el títol de Lliga. Dissabte, en el segon partit de l'eliminatòria, el conjunt de Dani Nart va començar força bé i els gols d'Òscar Carrillo, de Sergi Mora i de Xavi Serra van permetre dur la iniciativa en el marcador. Però l'Atlètic Barceloneta no va donar opció a la sorpresa i un contundent parcial de 7-1. En el segon quart va acabar amb qualsevol opció de victòria dels agarencs, que al descans ja perdien per 9-4. A la represa va continuar el domini local fins al punt que els de Xus Martín van arribar a guanyar per 8 gols de diferència. Així doncs, al Club Natació Terrassa no li queda una altra opció que guanyar dimecres per intentar forçar el quart partit de la final. Dissabte es va celebrar el Dia Internacional dels Museus. Coincidint amb aquesta jornada, els equipaments culturals de la ciutat van poder obrir les portes per la nit dels museus. Tots ells van poder mostrar un ampli ventall d'activitats que normalment no estan obertes al públic durant la resta de l'any. Terrassa no ha faltat a la cita anual amb la nit dels museus, la jornada que obre les portes dels espais i equipaments culturals de la ciutat perquè siguin visitats en un context diferent a l'habitual. El Museu Tèxtil, la Seu d'Ègara o el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya han mostrat tot un seguit d'activitats que normalment no estan obertes al públic. El Dia Internacional dels Museus se celebra arreu del món des del 1977. La 36a edició ha estat dedicada als vincles creats per les col·leccions dels museus. Cada any augmenta el nombre d'equipaments participants en aquesta celebració. L'any passat hi van prendre part 35.000 museus de 143 països. Vam ser el primer museu d'Espanya que va fer la nit dels museus quan el Ministeri de Cultura francès ho va convocar per primera vegada. I ara es nota que ja som uns quants i, per tant, repartim més al públic. Però sí, és una nit especial perquè sempre ve gent que ve més doncs, a passejar, que parelles amb criatures, bueno, ve un altre tipus potser de públic del que tindríem normalment. O sigui que sí, és una nit interessant. El públic de Terrassa ve al museu, és un públic familiar, és un públic que està molt acostumat a participar en tot el que fem i el que volíem aquesta nit especialment era captar públic jove, públic que normalment sí que venen amb l'escola, però per ahí no tant un dia de cada dia. Entonces el que volem és que coneixen el museu a través del teatre. Alumnes de l'Institut del Teatre de l'Itinerari Físic i Visual han representat l'obra Open Cabaret al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. De fet, l'equipament ha acollit el mateix dissabte una jornada sobre museus i eines tecnològiques amb xerrades i demostracions adreçades a museòlegs, professorat o persones interessades en innovació tecnològica. Per la seva banda, la Seu d'Ègara també ha obert les portes. La parròquia de Sant Pere ha estat escenari del concert Plectrum a càrrec d'Efren López i Míriam Encinas. A partir de la història dels instruments de plectre, s'han establert relacions entre els instruments de tradició medieval i els que existeixen a les músiques tradicionals de la Mediterrània i l'Orient Mitjà. El Museu Tèxtil ha estat un altre dels que ha allargat l'horari. Més d'un centenar de persones han passat aquest dissabte a la nit per l'equipament. Doncs bé, aquest diumenge s'ha fet la festa en honor de la Santa Cruz del Voto de Canhaier, que ha tingut lloc a la parròquia de Sant Pere amb una missa de celebració a partir de les 12 del migdia. Prèviament a la missa hi ha hagut una actuació de grups de cultura popular amb la participació, entre d'altres, del bitxo del Torrent Mitxell, que veiem en aquestes imatges, i també els bastoners de Sant Pere. La festa de la Santa Cruz del Voto de Canhaier se celebra anualment, està organitzada per l'Associació d'Amics de la Santa Cruz de Canhaier. Ha comptat també amb la presència de diversos regidors de l'Ajuntament de Terrassa, tant de l'equip de govern com de l'oposició. I la Hermandad de Galega Honor Solar ha organitzat un any més la Festa de Galícia a Terrassa i ho ha fet aquest diumenge a la plaça de Lluís Companys amb el dinar oficial que no podia ser d'una altra manera. Ha tingut el pop com a plat gastronòmic per excel·lència. A Terrassa viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o són fills de famílies gallegues. Des de 1982, la Hermandad de Galega Honor Solar
organitza cada any una festa que vol ser un nexe d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer. I el Parc Vallès ha tancat aquest diumenge la festa de la primavera organitzada per l'Associació de Veïns de Camparellada. Els visitants han pogut gaudir del parc d'atraccions i de les casetes d'entitats culturals de la ciutat. La festa de la primavera començava aquest divendres amb diverses actuacions de flamenc i balls de la Casa de Priego, Casa d'Andalucía i l'Acadèmia Mònica Marc. Les actuacions amb altres amaires d'Andalusia han seguit durant tot el cap de setmana al Parc de Vallès. Nombroses famílies han pogut seguir durant els 3 dies un bon grapat d'activitats. Que además muchas sorpresas os esperan en la mina de oro que ha llegado a la feria. Amb el plat gastronòmic dels pops que veiem fa un moment i ara amb l'alegria del Parc Vallès, amb la festa de la primavera, tanquem edició. Fins aquí les notícies. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal de Terrassa, a internet, a les xarxes socials i, com no, també al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.